manifestació compacta va baixant el passeig de Pi Margall i des d'allà on poden albirar els nostres ulls no es veuen més que pancartes de tots colors. Treballadors de Catalunya, treballadors de tota la República, en nom del Partit Socialista Unificat i de l'Organització de la Unió General de Treballadors a Catalunya, adrecem la més fervent salutació al gloriós Exèrcit Popular de la República. Ja tenim un potent exèrcit. Amb les armes del poble, aquest exèrcit ha escrit pàgines de glòria. Des de l'heroica defensa de Madrid, que fou tan admirable i ardida, l'exèrcit popular s'ha anat forjant i endurint amb llurs ofensives de Guadalajara, Trigueda, Brunete, i aquests dies en aquesta magnífica reconquista de Terol. En aquest moment apareix el president a l'estrada presidencial, sent aclamat pel públic. Treballadors de Catalunya, en nom de la CNT i de la FAI, i en fervor entusiasme s'ha unit en el homenatge que el poble de Catalunya rendeix a l'exèrcit popular que lluita per alliberar l'Espanya del feixisme oprimiós que vol subjugar-la, us dirigeixo la paraula i us dic que l'Organització Confederal i l'organització anarquista dona aquest acte una prova més del seu sentit de responsabilitat. Dona aquest acte una prova més de que sempre i en tot moment la CNT i la FAI es posaran dempeus per abatre el feixisme i tothom que vulgui anar en contra de la llibertat del poble. Camarades, permettez-moi de vous apporter l'expression de la solidarité internationale des travailleurs du monde. À l'heure présente, si vous pouvez réjouir vos cœurs de la victoire de Teruel, il y a également dans le monde entier, parmi tous les travailleurs, un soupir de soulagement, un mouvement de joie. Je le traduis aujourd'hui au nom de la classe ouvrière internationalement organisée. Et je veux vous dire que de l'autre côté des Pyrénées, le cœur de la classe ouvrière française bat à l'unisson du veau. Votre lutte est la nôtre. Votre victoire sera la vôtre. Nous serons à vos côtés jusqu'au bout, c'est-à-dire jusqu'au jour où la liberté aura enfin terrassé le fascisme.
ara, en la manifestació hi havien figurat grups preferentment de la Unió General de Treballadors. Comencen ara a desfilar els grups que pertanyen preferentment a la Confederació General del Treball. Van al cap els companys García Oliver i Lobert. Catalans! La manifestació no ha tingut com a objectiu altra finalitat que el retre un homenatge fervorós d'admiració a l'exèrcit que ens cobreix de glòria i que defensa amb el seu sacrifici i la seva sang la llibertat i la dignitat dels homes i dels pobles. Els parlaments que s'han dit per representants de les fraccions polítiques i de les organitzacions sindicals han destacat